la llista que he fet jo. Després m'ho fas tot al revés. És igual. Jo dic patates i tu em fas les moniatos. Comencem. Primer. Ona. Carmen. Carmen. Segó caixa. Vale. Flors, endevinar. Flors endevinar és el que trec les 3 flors de 3 colors. Sí. I llavors que dius que me'n regales una a mi. I han d'endevinar a veure quina m'has regalat. Vale. Després. Paraigües de colors trencats. Vale. Cordes de bitllets, que aquest els agrada molt perquè Vale. treus bitllets de 50. Vale. Mocador llarg. Vale. La bossa dels desitjos. Però el bossa de desitjo quin és? És aquella que tu portes una bossa. Vale, que amb un micròfon. I els vaig dir, em demaneu un desig. Vale. I un em va dir, que guanyi el Barça. Que llavors vam dir que agafaríem un micro més petit, perquè el micro tan gros els hi posaves a davant i s'afectaven. Això tu mateix. El que passa que miraré... No, ja vaig mirar de trobar un micro petit perquè no es noti tant, perquè els hi poses el micro aquí i s'espanten. Però bueno, va. Tu mateix, tu... Jo miraré portar el micro gros. Apunto... Però sempre em recorden de donar volum al micro, perquè l'altre dia no anava al micro. Si jo dono volum, però tu la pataca, no te l'arregles... Vale. Bueno, perquè es havia acabat la pila. Vaig posar piles i es va acabar. I em culpa a mi. Vale, què més? Estem en els desitjos, no? Vale. Sombrilles? Sombrilles? Bueno, amb les sombrilles, vale. Sí, la sarsuela de les sombrilles, vale, d'acord. Perquè l'altre dia vam fer el soto, aquí, o què vam fer? No, vam fer les espigadores. Aquí vam fer... No, amigues. Aquí no, les espigadores... No, aquí no n'hem fet cap. No hem fet cap sarsuela? No. Com fa que no hi anem? El 23. El 23 vam anar-hi. Perquè aquesta és aquella que baixem, tota aquella rampa cap avall. Sí, que tu no vols emportar-te mai al carretó. Bueno, que estic una hora baixant avall, és aquí, a Sant Vicenç. Bueno, sí. Com es diu aquesta? Vora Balís. Vale. Sant Vicenç de Montalt. Vale, o sigui que fem les sombrilles. Vale. Llavors, espera't, whisky. Vale. Els aros petits. Bueno, els aros petits, si ens sobra temps. Bueno, jo ja calculo, i si tu t'allargues massa i t'enrotlles massa... Clar, perquè penso una cosa, que amb la entrevista d'allò allarguem molt. Si hi ha molta gent, si hem d'anar persona per persona, tardarem molt. Jo poso la música i després ja arreglaré. Vale. FP blau, que aquest no el podem deixar de fer. Vale. Que a veure si te'n recordes que els FPs estaven a sota, que l'altre dia no els trobaves. No. Bueno, vale, sóc que em vaig dir això el meu. Flors de 8. Vale, el Rose, que és amb la música del Rose. Vale. Després, si fem l'ou al cap, que farem... L'ou al cap l'hem fet aquí? No, sembla que no. Ja ho tornaré a mirar, però si a cas, si hi ha algun convidat, li posarem amb ell l'ou. Vale. El vals, vale. Repartim els tovallons, el vals, la Dolores, si vas a Cala Toyut, que aquesta és la que té més èxit, Bueno, va. Vale, aquí no l'havíem fet. El passi-ho bé, i si ens queda temps, pues serà porque te amo, la felicitat i el vals i tot això. S'ha acabat. Vale. Una hora, hem de procurar tot això, fer-ho en una hora. Vale. I escenari, quin escenari muntem? Espera't, a veure. Què hem fet? Perquè clar, jo ara porto d'escenari, porto els coloms i porto l'escenari del sombrero. I després m'has de dir quina capa duia. Ja t'ho diré. Vale. Aquí hi ha els anteriors que vam anar. A veure. I vam anar el 2022, fixa't, des de quasi el Covid, després. Però aquí hem anat moltes vegades. Sí, però per altres anys. Altres anys, vale. A veure. Si ara m'has de dir quin escenari muntem o quin vam muntar. A més, aquí no me'n recordo, aquí ja no me'n recordo qui que hi havia, però aquí hi havia bastant de puesto, per darrere o no? No sé perquè cada vegada ens fan canviar de lloc. Doncs hauré de buscar. Bueno, jo porto l'escenari del sombrero i porto l'escenari del colom. El colom ja l'havíem d'haver fet. No el poso. Bueno, jo porto el sombrero, perquè el colom segur que ja l'han fet. Ah, mira, no.
No sé. Vale. Escolta'm una cosa. Vale. I llavors, capa, quina capa duia? Devia portar la de colors o no? O de vermella? Mira, agafaré el disc dur, que hi ha fotos, Bueno, i miraré la capa que portaves, perquè jo sempre vaig igual, escolta'm una cosa. amb estrelles És igual, daurades. jo com que tinc preparada de l'altre dia, on vam anar l'altre dia, a Pineda, porto la de colors. I em poso aquesta perquè ja la tinc preparada. És estrany perquè abans es veu que no ho posava jo la capa que portaves, perquè sempre deuries portar la mateixa. No, ara ja en tinc, ja n'hi ha 50. És que ets un presumit. Bueno, escolta'm una cosa, vale. I no ho poso. Vale. Què més? Bueno, ja està, jo això em sembla que ara ho haig de passar amb net perquè tinc Bueno, jo tantes ja tinc tota la furgoneta preparada. Ja l'he preparat tota perquè si demà no sé què, a quina hora hem de marxar, ja la tinc preparada. No has agafat la papelera? No, el papeler no l'agafi, ni la carretilla. No, vinga, és que la carretilla ja t'ho he explicat moltes vegades. Si agafo la carretilla, si posem una caixa, posem l'altra caixa, si llavors segons com posa la caixa, si se'm tomba, t'ho he explicat. Clar, si se'm tomba, llavors ho perdo tot. Has de posar un tablero sobre la carretilla i les caixes a sota. No, jo ho haig d'agafar i portar-ho tot jo sol. Perquè si una caixa la tinc preparada, perquè això ho tinc posat així, i després se'm tomba, quan ho haig d'agafar... Et sortirà el colom i la gallina. Em surt tot al revés. No. El colom i la gallina et sortirà. Bueno, tu mateix ja t'apanyaràs. Jo, com que no puc, perquè tinc artrosis, ja t'ho apanyaràs tu i t'ho agafaràs. Ja està. Jo em sembla que demà això ja està, ara ja ho passarem net. Vale. Tinc aquí, veus? Mira, les músiques que he posat. A veure, que això cada vegada m'agrada posar... Sí, la sortida amb la ona, sortim amb la ona. Sí, espera, els arcs barbalers, ja està tot a punt, veus? Ona, Vale. la màgia d'un mag. Vale. La Carmen... Espera, posa'l a veure quin és, no me'n recordo. La de la ona, ja no me'n recordo. Si tingués la màgia Vale. Primer aquesta. Aquesta és obligada. Vale. les faria flors. Molt maca, Després aquesta. els trombons i Amb aquesta tots callen, eh? I Això ja ho sé. grans poemes d'amor. Vale. Després Carmen, Carmen, i de Carmen amb aquest surto, amb quina sombrilla surto. Perquè ara tinc la de paraigua de topos, vermell, blanc i flors. porta el que vulguis. Surto amb Si aquesta. no se'n recorden. No, però si fa tant de temps que no hi hem anat, sí. Això, Vale. porta el que et vingui Llavors, més bé. Carmen, i després de Després el Carmen, bitllet, no, el sabó, el sabó, la caixa de sabó. quina música poses? Ai, no li posarem pas tota ara. No, però quina música poses? Ho poso, A veure. sí? Això, home. Funicular i funicular. Quin és? Vale, aquesta amb el sabó. Vale. Vale. Llavors, la rosa que m'has d'endevinar, que sempre els hi fums el rotllo, Que fa 60 anys que ens que fa coneixem. 60 anys. No ho diguis, això. Bueno, és igual, 60 Fa sí. 60 anys que ens coneixem, Bueno, va. que jo li vaig regalar una rosa, a veure si endevineu quina era. Vale, ja me'n recordo. Bueno, sí, vols dir- Clar, és que hi arriba un moment que ja, com que anem canviant cada vegada de jocs, jo no sé. Aquesta és la... Aquesta música la poses amb aquest? No era aquesta, no, No? La rosa d'endevinar no era aquesta, ha de ser més lenta i més romàntica, Vale. la canviaré, Ah, doncs canvia-la. perquè aquesta no. No, aquesta és la cinta llarga. Aquesta és la que No, fèiem la cinta... no. No? No. Aquesta és la paperina Fanta. Després Clar, el els problema... paraigües, Els paraigües? paraigües, cantando bajo la lluvia. Quin és el paraigües, a veure? Home, Ja no me'n recordo. la d'en... com s'hi diu? Xericali. Jenny Kelly. Xericali. Jenny Kelly 1, Vale, Jenny vale. Kelly 2. Vale. Aquests paraigües trencats. Vale. A descarregar, bueno, no. Has d'anar de cara al gra, si no, no arribem. I ara arribes allà i a veure, on hi ha un enxufe? Ara no hi sé on hi ha un enxufe, busco un enxufe. Per llogar els avis, a veure, els avis on els posem? Cap allà, cap aquí. I tenim una hora. Si poguéssim entrar 2 hores abans, vale. Però en molts puestos és el menjador, potser un dinat, potser no sé què. Clar, i en una hora ho hem de fer tot. Però no sé si hem d'anar per la General. Jo no ho sé. Em sembla que Són hauríem- 10 minuts, diuen. Sí, no ens D'aquí anem a 300 metres, incorpora't a C32. Ara ja està. Ara ja està tranquil. No, tranquil no. Però escolta'm una cosa, que hem de baixar per la Et fas General? un fart de riure. Mingues, que hem de baixar per la General o com? Em sembla que De anàvem... moment no em diu res. Em sembla que és millor per la General. Va ser 32. Perquè pensa que això està a la carretera. Ai, doncs per què em fas posar això? Però l'altre dia,
cada vegada que... mira, l'altre dia que veníem de Blanes ens feia anar per l'autopista. Nosaltres ja érem a Tordera, perquè teníem que anar cap amunt si érem avall. No, perquè si tu agafes l'autopista es baixes directament per Blanes. No, quan érem a Malgrat, ell ens feia anar cap allà, amunt. Deixa'm córrer, perquè tu i jo som dos catetos. No, catetos no, jo t'ho explico. Jo li dic, fota't a la dreta i es fot a l'esquerra. A la segona rotonda agafa No, el tercer camí. El que diu ell, sí, anirem a la General i llavors això està baix. Vam començar a donar voltes i no trobàvem la D'aquí a residència. 600 metres, a la rotonda, agafa la segona sortida. La segona què vol dir? Una i dues. Espera't, ara el tanto. El paro. 80 metres, 70 metres en aquesta rotonda. Ara només falta el nen o la nena. Això és la primera, doncs la segona. D'aquí a 100 metres, gira a l'esquerra Aquesta és pel la carrer de segona. Cervera. Collons, ja se m'ha equivocat. Bueno, jo sé que la Cremallorca està a la dreta ara baixant, per anar tirant avall, però... I cotxes i motos que em pitaven, burro! I jo anar tirant avall. Va estar a punt d'agafar un taxi I jo dic, mira, paro i demanaré un taxi que em porti a la residència i jo aniré darrere el taxi i ja li pagaré el taxi. Perquè és que no sabia el faranal al port. I saps per què? Oh, Perquè no tenia la Minguis al costat amb el Google Maps. clar, No el sap fer jo anar. ja va veure amb un semàfor, vaig intentar de posar Google Maps, perquè va, no m'hi veia, no sé què, no sé No el saps, si no el saps fer anar. no el sé fer anar. Bueno, 200 metres a l'esquerra ara, no distraguis. Vale, Sant Vicenç de Montalt. 100 metres, 90... Aquí, no? Ara sí. Esquerra, Sí. Vale, i ara què? Esquerra? No, jo ho faig. Què? Jo et deixaré fer. És que dius, ja ho tinc tot, ja ho tinc tot. No pateixis. Sí, jo no pateixo mai, però em fas petit. Sense trucar, allà. No porta gaire cosa, Però us han de veure vosaltres. Ho veieu bé, oi? Em veureu totes les arrugues, em veureu les arrugues, les pigues. Si tingués la màgia d'un mag, de les bales faria flors, de fusells, trombons i fagots, i dels trons poemes d'amor. Si tingués la màgia d'un mag, de la gana em faria blat, dels canons prismàtics gegants i dels tancs camions gelats.
No, des que hem vingut aquí, no sé què, 3 hores. Bueno, doncs un altre dia ens veurem. Com que està tan nerviós quan ha d'anar a algun lloc, quasi no ha dinat, eh? Bueno, Què has menjat? avui de ties. Bueno, així tindrà una mica de ferro. Bueno, mireu, cada vegada dic el mateix, però com que la vida pues, sempre és així, pues, sempre dic el mateix. I m'agrada sempre dir el principi. El meu avi es deia Felip, ja se'n va anar uns dies. I em deia, mira Felip, tu sempre explica que tothom diu que la màgia té truc. I jo sempre dic que la màgia és il·lusió. La màgia és fantasia. Si no tenim il·lusió i no tenim fantasia, malament. Sí o no? Sí. Perquè si no... Mireu, aquest plomero és blanc. I ara jo, com que parlem de fantasia i d'il·lusió, jo el poso aquí dintre i ara faré que sigui de colors. I m'imagino que és de colors. I fem així, a la 1, a les 2 i a les 3. És de colors o no? Jo m'imagino que és de colors. I ja està, blanc. Ara veu? Aquesta senyora és de color blanc. Sí, però va, tornem-ho a provar. Tornem-ho a provar, va. Posem aquí dintre, fem així, el posem a dintre. Vale, ara fem una cosa. Tornem-ho a provar. Ho provem? Però vostè ha de fer un passe màgic. Vostè fa un passe amb la mà. Molt bé. Ara vostè un altre passe. Un passe així. Molt bé, molt bé. Aquesta senyora pot fer un passe màgic aquí, perquè sigui de colors. I ara serà de colors. És que ja tinc ajudantes del mag. Fem a la 1. Serà de colors o no? Ai, ai, ai. Ja ho han fet bé? Ah, sí? Va. 1, 2... Ara què hem de fer? Ja t'has saltat el programa. No, què hem de fer ara? Ja no sé què hem de fer. Sabó, Sabó? caixa. Caixa. Li faig una llista perquè se'n recordi i la número 10 me la passa l'1 i la 1 me la passa el 8. Bueno, va. Anem a fer un invent. Va, vingues, vine. Mireu, nosaltres som d'un poble que ara, com que ha plogut molt, representa que tenim aigua, per durar 4 dies. I nosaltres a l'estiu passat ens vam inventar un sabó que rentés sense aigua, que renta en sec, lava en seco. Lava en seco. I ara vengeu amb vingues. Vingues. Un moment, que he canviat la música Ja l'he perquè perduda. t'ha saltat el protocol. Bueno, és igual. I cada joc té una música. Bueno, ara aquí tenim un mocador que està brut. I el posem a dintre. Aquest és quan em va donar la d'allò de pintar quadros. I em vaig eixugar les mans amb això. Però ara ell no el rentarà. I ara el posem aquí dintre. Perquè a mi, la meva rentadora no... No, posem aquí No, va dintre. bé. Va, agafa un altre. El posem a dintre d'aquesta caixa de sabó. Aquest és quan vaig pintar les portes de casa, perquè ell no les pinta, les pinto jo. I com que em vaig enfadar, vaig fer paf en el seu joc Va. de màgia. Bueno, un joc. És un sabó que renta en sec. Bueno, però fas Sí, màgia. no és màgia, això és una realitat. Ens ho vam inventar aquest estiu. Però tu ets mag, no? No, el I sabó, el aquest, sabó. un dia se'm va ocórrer pintar-me els llavis vermells, que no me'ls pinto mai. I després hi vaig fer un petó, que tampoc no n'hi faig mai. Bueno, va. I dic, i ara què faig? Me'l vaig eixugar. I he quedat així. Però ara me'l rentarà. Va, ara rentem aquí. Està brut, es veu ben clar. Va. I aquests són els meus morros quan els tenim més grossos. El posem aquí. Espera. A veure si és veritat que funciona aquest sabó. Fem així. Que t'has de posar música. Vale, ara l'emanem perquè quedi ben donet. Però aquí no hi ha aigua, O sigui, és un sabó que renta en sec. Ho provem? Vale. Vinga. Provem. A veure. Ha funcionat, Oh! Aquí no hi ha trampa. A veure. Hi ha màgia, però no hi ha trampa. Ensenya el bé. Però el pròxim dia fes una màgia del planxi. Bueno, però- Està una mica arrugat. Però mira Canet. I ja està. Bravo! Passa, Helena, que abans el sabó es deia
va haver-hi un dia un senyor que em va dir, escolti, senyor Mac, això de màgia no en té res, perquè vostè té els mocadors bruts a dintre, els nets, i ara té els nets i els bruts estan a dintre. I em va dir, això de màgia no en té res. I jo vaig dir, miri, escolti, senyor, a veure, vaig fer així, ja vaig posar aquí que s'obrís, i li vaig fer així, i vaig dir, escolti, miri, a veure si estan els mocadors, i els mocadors no hi són. Però va, un altre invent. Mireu, un dia vaig anar a una floristeria, perquè feia anys que aquesta senyora i jo ens coneixíem, que 60 o 70 anys, no fa que no sé que ens coneixíem. I li vaig comprar una rosa. Li vaig voler comprar una rosa. Hi havia 3 colors, una blanca, una de color rosa i una de color vermell. I jo li vaig comprar un color. I algú m'ha de dir quin color jo li vaig comprar. Ha d'endevinar. El color, que em diguin el color que li vaig comprar. Vermell? Home, el vermell és el de l'amor, no? Jo ja he posat una música romàntica, si ho heu sentit. I si li vaig comprar blanca? El vermell. I si li vaig comprar de color rosa? Vermella? La primera és la rosa. Sí, aquesta mateix. A veure si l'endevina. A veure si l'endevina. Em sembla que la vaig comprar blanca. No, això són gomes. Això també serveix, no? La vaig comprar de color vermell. La vaig comprar de color vermell. I ja està. I no hi havia res més. Sí, endevinat, Sí. Però si em haguessin dit blanca, no, perquè li vaig comprar vermella. Molt bé, havia endevinat bé. Molt bé. Ara paraigues. A veure, vingues. Aquí tinc uns mocadors blancs i vermells. Haig de posar la música dels paraigües. El coneixeu? Aquells que ballaven cantant de la Colòmbia? En Jenny Kenny, O Fred Astaire, no sé què era. Bueno, i si no, en Felip Vilamigues. I jo la Ginger Rogers. Que sí? Sí. De colors, Felip? Ara què tinc que fer? Un paraigua de colors, perquè avui no plou, però... Ara vol que tregui un paraigua. D'aquí no pot sortir un paraigua, sí o no? Que no? No, aquí no pot sortir un paraigua, perquè aquí no pot sortir. No, perquè això... No, això és una bossa. Però que és un mag, que es diu mag, doncs fes màgia. Ho provem? Sí o no? De colors, Vale, a la una. A les dues? Aquí no pot sortir un paraigua. Va, Felip. Va. És que avui no sabem com vols que surti un paraigua d'aquí. Ara a l'hora de sopar, ja hem de sopar, Però aquella senyora ha dit que podem estar fins a les 10 de la nit. No, i tant. No ho has dit? Sí. Jo ho he sentit, No, que ja tenen el sopar que s'ha fet. Vale, una, 2 i 3. Ara! Què falta aquí? Què falta? I el mànec. Que vols que vegi jo això al carrer, si plou? El mànec i les granilles ja tenen raó, aquestes senyores. Va, una, no facis tant de por. 2, a la una, a les 2 i a les 3. Què queda bé? A mi no m'agrada. Això és d'un equip de futbol, jo no soc de futbol. És de l'Atlètic, que sí, mira aquella senyora si entén, del Girona, de l'Atlètic, i jo no soc de futbol. Sí que cas, de colors
Espera. Ara torna a posar la música. Ara vol que surti un paraigua de colors. I ara jo el que faig és que els mocadors que he posat remeno, i si vostè m'ajuda i posi un mocador més ben posat a dintre, més a dintre, apretar. Els anells no els deixi dintre, no, eh? Aquí em van posar els anells, eh? A veure si n'hi ha quedat algun. Sortirà un mocador sense els anells. Com dius? Són tots? Perquè el Marc també fa màgia, eh? Potser li treu un anell per regalar-me'l a mi. Bueno, va, remenem. A veure aquesta senyora, preti. Aquella senyora no ha apretat. A la una. Va, una, dos i tres. Ara. Amb això no podem anar, eh? No, però s'han enganxat o no? Sí, però si hi ha algun pagès per aquí a la vora... No, però gràcies a aquesta senyora, Mira aquest que s'ha enganxat a la Bueno, perquè no hem enrotllat ben enrotllat. Si hi ha Ara... algun pagès per aquí a la vora, li regalarem per espantar els ocells. No, aquí dintre. Aquí adentro, ja està. No, ja pot deixar, ja està. José, s'encuentra aquí adentro. Aquí adentro. Aquí. Vale, molt bé. José, recorda aquí. Aquesta senyora pot deixar aquí. Fem la corda aquí dintre. Aquí dintre. Molt bé. Aquesta senyora la podem posar la corda aquí. Ara no hi arribo. Va, ja la poso jo. Espera que no caigui. A veure, vostè em pot ajudar a posar la corda, aquí. Aquí, a tanto. Gràcies, aquí dintre. A veure, cap aquí. Està tot la capa. Ara hem posat totes les cordes aquí. I ara tornem a fer el mateix que fèiem sempre. Fem un xoc de treure les cordes. I ara anem a veure si les cordes es tenen que enganxar. Jo enganxaré. O enganxaré o no enganxaré? Ho provem, sí o no? Provem? A veure si queden enganxades. Lo probamos, a ver si se han pegado. Vale, a la una. Las dos. Em sembla que no s'han pegat. Va, tots. Una, dos i tres. Carai! Podem anar a sopar aquí al port, eh? Sí o no? No, però amb això podem anar a sopar tots, no? Sí o no? A la presó no. Però bueno, si no n'hi ha prou, amb aquests bitllets fem així, i fem així, i Jo em quedo aquests. Jo també. Estic guapo o no? No! Vale, però vaig donar una volta. Sembla junt d'aquells dels Emiratos Àrabs. Aquells que tenen tants avions. Bueno, aquí hi ha 1.000 euros, eh? Molt bueno. Sí, Aquí n'hi ha, sí. No, més de 1.000? Bueno, potser sí, ja ho està. Entre uns i els altres tots són 100. Tots són de 100. I aquests de 50, que també és bueno. Vale, aquí tinc uns mocadors. Vale? I ara, amigues, els posarà aquí dintre. Això està foradat. És que està foradat. Em van fer xupir. Posa, mira. Xupiràs tu. Està foradat. Corre la camarera, corre. Mira, n'hi ha un altre. Posem a dintre, va. Tanco la cremallera, tanco, va. Vale, ara també els enganxarem. Los pegamos, ¿sí o no? Va, una altra vegada, tots. Un moment, un moment. Va. Oh!
sense calcular, vostè el posa. Aquí està. Molt bé, ja està. Vale, ja està. Aquesta senyora pot ajudar a posar aquí dintre. Aquesta vegada s'ha de pensar, Aquesta vegada sí. A veure, no Ara sé. sí, ara funcionarà. Va, provem-ho. Sí. A la una. Un moment, però anem cap allà. Cap allà. A la una. A les dos. Sí que sèrio, home. Va, No va. és sèrio. No és sèrio, Em pren els veus i no en tinc gaire. Oh! Oh! Ara sí, Ara sí, Ara sí que l'ha enredat, que l'ha encertat. La bandera. Ara sí, Carai! Ara sí que s'ha pensat, Ara l'ha encertat, Ara l'ha encertat, No s'acaba No això. s'acaba mai. Tindré mocadors per anar a ballar per 3 anys. Gràcies. Però va fer l'any passat. L'any passat ja ho he dit. Hola, surt. Hola, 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 hola. No funciona. Oh, L'ajudant de Mac de la música oh, no va. No va. Bueno, ho farem sense... Ara. És la Mínguez que toca tot. Mínguez, surt d'aquí. Tu penses que és la culpa meva? Surt. Què faig, doncs? La No, que música vinguis cap aquí. Espera, parla. Hola, hola, ara. Sí. Ara. Una mica més. Ho he arreglat jo, Sí, bueno, una mica més. Ara, una mica més. Ara. Vale. Deixa estar la música, va, Mínguez. Quan la tindré ensenyada, plegarà. Mínguez, va, que hem de plegar. És l'horari, És l'horari, ella. I vol acabar. La música, Hola. la música és tan important com la màgia. I tant. No, no, també. La música és tan o més important que la Hola, màgia, senyor. perquè la màgia a vegades li falla. Bueno, va, on te comencem? Primer explica el que hem de fer. Ah, bueno, ara el que anem a fer és una cosa. No, digue-ho tu. El Mac Felip, com que és, Posa't a davant de la boca. el Mac Felip, com que és mag, us dirà que demaneu un desig. Si a ell li funciona la màgia, es complirà el desig. Si no, doncs no, fins l'any que ve. A veure, qui és que vol demanar un desig? Fiqui la mà, va. Que aixequi la mà el que vol demanar un desig o el que vol demanar un desig. Qui vol demanar un desig? Vostè? Aquesta senyora. Un desig. Un deseo. Però com ha de ser aquell de El ser? que vulgui, a veure si se li concedeix. Home, uns caramelets. Uns Això caramelets. jo no ho sé. No sé si tenim fàbrica, bueno, Uns que li caramelets. cloguin uns carmelets. Sí. Vale, doncs vostè posa això aquí Agafi dintre. aquesta targeta i I la posa aquí dins. Aquí dins. Sí, vostè ho deixa anar. Aquí. A veure, aquesta senyora. Un desig. Però què desitja? Què li agradaria molt a vostè? Que plogui, que no plogui. No. Que... Vale. No, bé, quin desig vol? Qui vol demanar? Com si tingués que fer la carta als Reis. Posi-la. Posa-li. A veure, aquesta senyora. Vostè què demanaria? Algo que vostè li Molta agradi. salut, molta salut. Molt de salut. Molt bé. Cada cau. A veure, cap aquí, vingues. Amb vostè, un desig. Un desig. No, cap. Cap. Que
neixin flors cada dia. Sí. I en aquest jardí tan maco això les mateix. pugui anar a regar i a veure. Això mateix. Vinga, doncs, au, Posi, sisplau. posi-la això. Vale. Vostè, un desig. Que posin una rifa de molts diners i tregui. Molt bé. I què en faria de tants diners? Com és que tens prou? No? Bueno, posi. Que li toqui la Bueno, ja ens en donarà una a nosaltres, no? Sí o no? Bueno, va, algú. Bé, posi, sisplau. A veure si toca aquí la loteria. Qui més? Qui més? A veure. Qui més vol que li toqui la loteria? Adéu, sí, ja venim, és que no podem passar. Quin desig vol vostè? Esperi. No, però vostè, Qualsevol. un que li agradi molt. Que, no sé, però vale, el meu fill, perquè diem el fill, noi, sí. El meu fill és el meu cor. Molt bé. Molt bé. Molt bé. Vale, posi, sisplau, aquí dintre. Gràcies. Aquí. Posi aquí dintre el sobre del desig. Aquesta senyora, vostè ha un desig? No digues una part de mi, no prova salut. Salut. Salut al seu fill. Vale. Mire, por favor. Póngala aquí, a ver si puede pasar. Con la capa aquí me embolico. Mire, espere, no pateixi. Yo le cojo a usted la mano. Ah, ya le ayudo. Vale, ya la ponemos aquí adentro. ¿Ves? Ya está. Vale, cap aquí. A ver, es que si no, porque adentro me caigo. Sí, no? Mira. Només falta que se'ns lesioni Que el se me mà. engancha la pierna. Bueno. A ver, usted. Salut a tots els que estan aquí i a les seves famílies. Molt bé, molt bé. Salut per tota la família i els que estan aquí. Dels que estan aquí. Molt bé, gràcies. Molt bé. Vale. A veure, tenim. Qui més? Espera't, el micro, que se m'ha enganxat. Vale, ara. Aquí, aquesta Aquesta senyora, vale. Qui vol demanar? Ara, Bueno, procurem que es compleixin tots els desitjos. Per tothom. Molt bé. Gràcies. aquest micròfon... No, ja està, ja està. Bueno, què més? Jo demano un desig. Felip. Què? Aquest rosa, el rosa que l'amor s'hi posa, és igual, ja queda. Jo demano que la societat tingui en compte a tots els avis i àvies, que jo també ho soc, que inverteixin molts diners als que manen per les residències i que compleixin molt bé, que posin moltes més i que ens donin una vida fàcil i feliç. Vale? A tots els avis i àvies. A la gent gran, vale? En Felip i jo també, que som avis i àvies, és que no cal ser avi per ser gran. Hi ha que no són avis, però són grans. Tota la gent gran, jo demano. Que ens tractin bé i en els que a tots els empleats se'ls augmentin el sou. També, també. Que us cuiden molt bé i s'ho mereixen, Aquest és el desig que jo demano. Gràcies. Bueno, ara anem a fer un altre invent. Ara fem una sarsuela. Se la s'entona per les sarsueles. I ara cantarem. Ara hem de cantar. L'amic es canta i jo també. A veure si ens surt bé. No sé. És que fèiem un curset de música. Sí. I la professora ens va dir, home, si aneu amb gent gran, que els agrada molt la sarsuela, preneu-ne una. I com és difícil, Però bueno, avui assajarem i a veure com ho fem. Vale? A veure quina nota ens posa. Vale? Però no sabem gaire, ara ho veureu. Si no ho fem bé no ens piteu, Perquè estem aprenent. O no ens tireu patates. Haremos lo que podamos,
Chichi. Mamma mia, mamma mia, ma figlia mia buttati dai, mamma mia figlienza tu. Ci ritorni il zapattone, chi la va, chi la vede, sembra stato fatto a vedere. Si voto la fantasia, s'accuglia vigliuzza mia, la la la, la la la. Era la luna miezzo mare, mamma mia, ma figlia mia brutta di dare, mamma mia, Giuliette. Ci ritornano scappare, chi la vede, sembra sul giammalene. Si va con la fantasia, li sognavi giuzza mia, la la la, la la la. Era la luna miezzo mare, mamma mia, ma figlia mia brutta dai, mamma mia, che pensi tu? La la la, mamma mia, ma figlia mia tutta dai, mamma mia ti pienso tu. Chi la vede sembra mesce a male, e si rivolta la fantasia, dice più un'ozza mia, la la la, la la la. Frisce fritte e bacala. Bueno, ya está. Ara ens n'anem a veure les estrelles. Una altra nit, de cop.
allà? Sí. No sé si veurem la lluna. No veurem la lluna a Montcova. Poder. Oh, ja us hi veieu així? Sí. Estem acostumats a treballar de nit i de dia. Va. Música maestra. Vinga. Bonica aquella foto,
tots. Ara a treballar. Aquesta cançó va dedicat a tots els manyos, les manyos, ¿vale? Y a todos los que no son manyos y mañas, a las Dolores y a todo el mundo, ¿vale? ¿Usted sabe qué es el cachirulo? El cachirulo es un pañuelo que se pone los maños aquí. Esto Los mañicos. es el cachirulo, que se ponen los maños en la cabeza para bailar la jota. No sabia que deia. És que una senyora me va regalar perquè también era maña y me regaló un cachirulo. Pero yo no me lo pongo a la cabeza, porque me despeino. Me lo pongo aquí. El poso aquí, que és el mateix, no? I ara anirem a ballar la jota. A todos. Venga. De Navarra. Navarra y en Extremadura. En Extremadura también hay jotas. Claro. Ahora cantaré yo. Si no canto bien, pues vale, me decís que no canto bien, pero lo intentaré, lo intentaré.